Què us sembla? Truquem a Carleto, que com s'ha passada, a veure si... A veure què diu, no?, aquesta setmana, perquè... No sé, Enric, pots marcar el número del bo de Carleto? Merci, a veure, alguna cosa. Hola, bona tarda. Hombre, què tal? Benizio, Benizio. No, truquem un altre cop de l'elàstica. Ah, buenas tardes, fuck off. Buenas tardes, Carleto, ¿cómo estás? ¿Cómo aportes el resultat? Mejor no voy a hablar porque si hablo igual no estoy en banquillo la semana que viene. Tu, però ens ha dit fuck off. Escolti, una mica de respecte al programa. A mí desde bien pequeño han enseñado que fuck off es gracias. Bellingham me estaba dando gracias, árbitro. Ah, vale, clar. Está clarísimo. Avui hi ha hagut una reunió amb els àrbits. No sé si vostè... No quiero hablar de este tema. No vol parlar. De fet, avui ha sortit unes declaracions que va fer vostè mateix fa un any en la que Xavi parlava dels àrbits i ell que ell era un professional i que els àrbits no en parlava i que no en volia saber res. El discurs sempre canvia amb aquesta gent, és increïble. En fi, Carleto, li desitgem sort, suposo, a la Champions. Fuck off. Molta sort, fuck off per vostè també. Exacte. I una abraçada. Moltes gràcies. Un abrazo. Chao, chao.